La litúrgia de la Setmana Santa, en un pas del temps, ha experimentat un procés continuat de renovació i de canvis, alguns motivats per les normatives eclesiàstiques, altres derivats de la evolució de la societat i a l'entorn rural en què ens trobem també pel descens constant de la població. Tot i així, s'han conservat fins ara un seguit d'actes que podem comprendre'ls des d'un ampli ventall de possibilitats, que anirien d'una vessant personal i intimista marcada per la devoció o l'espiritualitat, fins a un fenomen col·lectiu de caràcter interpretatiu basat en la tradició, la remembrança dels costums de sempre. Penso que els dos camins no han esdevingut pas antagonistes, sinó que més aviat, al contrari, s'han superposat i es complementen i han facilitat la seva perdurabilitat. L'esquema de la Setmana Santa Granyena, un cop passat el diumenge de Rams i fins al diumenge de Pasqua, estava compost des de sempre per tres eixos bàsics: les processons del Via Crucis i de la nit, les funcions litúrgiques i la devoció a l'entorn del monument del Santíssim. Ho hem pogut constatar aquests dies en l'exposició retrospectiva que roman encara oberta i que tan bona acollida ha tingut per part de tothom. Ens en congratulem totes i tots plegats. Però no solament hem pogut recuperar imatges, robes i objectes. Hi ha una altra part que els entesos en diuen patrimoni material, constituït per tot un seguit d'expressions, usos, representacions, coneixements i arts que sumen a tot l'anterior per plasmar de forma més completa un determinat patrimoni cultural. Per això hem volgut recrear en l'acte d'avui un seguit de cants que formen part de la memòria col·lectiva, però que per diverses circumstàncies s'havien anat arraconant i substituint per altres de més actuals. Cal agrair per endavant la tasca de recuperació de les lletres i tonades i sobretot la predisposició d'aquest grup de cantaires de la parròquia que amb l'acompanyament musical de Lluís Climent ens oferiran el cant de diverses peces. De l'àmplia sortit de cants recuperats se n'ha fet una tria, escollint aquells que la lletra era en català perquè es puguin entendre millor, tot i que en alguns casos és un català antic o popular. I també s'han seleccionat els que tenien una tonada coneguda per a que resultin més entretinguts. L'acte s'ha programat en dues parts. En la primera s'interpretaran els fragments de l'antic Via Crucis popular d'anada al Calvari i també el cant Mistis que acompanyava el Rosari de tornada. A la segona part es farà una recreació de l'ofici de tenebres, un ritus litúrgic antiquíssim que va perdurar fins a la dècada dels anys 50 i 60. I ara, sense més ni més, deixo el protagonisme a les cantores, a Lluís, que toque, i tots nosaltres acompanyarem a escoltar-los i segurament que si alguna tornada, la tornada d'alguna cançó resulta coneguda i les cantores volen, si pot acoplar el que vulgui a la tornada, però deixarem el protagonisme amb elles. Res més per la meva part. Thank you.
mossèn, el grup de cantors, que en aquell temps només eren homes, el sacristà i els escolans més grans es situaven a dalt al cor, asseguts al tres regs de bancs de fusta a diferent nivell. Davant seu, un faristol grandiós amb el llibre de les lamentacions del profeta Jeremies. A baix, totes i tots els feligresos asseguts, en profund silenci i amb els llums apagats, només amb la claror de la tarda. Al costat de l'altar estava situat el triangle amb 15 espelmes enceses, 14 de grogues i la superior de color blanc. A l'ordre del rector, tots els cantors, un a un, anaven cantant les lamentacions. Fins i tot en cantava una el Miquel de Perroig, que al ser cec ho cantava llegint amb el sistema braille. Després de cada cant, el mossèn donava un fort cop al faristol on hi havia el gran llibre de cants. Mentre al presbiteri, darrere del triangle, hi havia l'angusil del cacau i un escolar, i cada vegada que sentien el cop a dalt del cor, apagaven una espelma. Les lamentacions cantades eren 14, i quan restava encesa només la darrera espelma, que era a dalt de tot el triangle, l'atgusil la treia i l'amagava a dins la sacristia. Aquest era un moment de total penombra i la senyal perquè la gent fes el màxim de soroll, els infants amb els carraus i les matraques i els adults colpejant qualsevol objecte o moble. Al cap d'uns minuts tornava a sortir l'espelma encesa de dins de la sacristia i, com per art de màgia, amb l'arribada de la nova llum s'acabava el soroll i alhora s'acabava l'ofici. Aquest ritual, que tenia els seus orígens de l'edat mitjana, estava carregat de simbolismes i matisos. Per començar, amb la forma del triangle, que ja representava la Santíssima Trinitat, la presència de Déu al món en qualsevol de les seves formes. Per alguns, l'acte representava el dia de la mort de Jesucrist en la creu. Les 15 espelmes corresponien als 11 apòstols, s'excloia a Judes Iscariot, i les tres Maries, Maria de Cleofàs, Maria Magdalena i Maria Salomé, i la Verge Mare, les que van acompanyar Jesús a dalt del Calvari fins a la seva mort. L'espelma més alta representaria la Santíssima Mare de Déu, l'única que va creure en la resurrecció del seu fill. I l'extinció gradual de les altres tindria a veure amb la fe minvant dels apòstols i deixebles. L'estrèpit i sorollada correspondria al terratrèmol que conmogué el món al moment de la mort de Jesús, i les tenebres en la foscor en què es va sumir el cel després de la mort. D'altres interpretaven que amb aquell terrabastall es volia confondre els mals esperits i fúries infernals que intentaven apoderar-se del món aprofitant que Jesús estava enterrat. També hi ha que ho relacionava amb el gran aldarull i rebombori en què el poble de Jerusalem, quan fou pres Jesús, va lliurar-se per tal d'exterioritzar la seva joia i alegria. Potser per això popularment i d'una forma totalment incorrecta i inadequada, a tota aquesta sorollada se la coneixia com anar a matar jueus, una forma arcaica de castigar aquells que havien demanat la mort de Jesús. Amb el temps es va voler corregir aquest apartat que tendia al racisme, així com a les exageracions que es produïen al temple aprofitant la foscor i la permissivitat.
i a mitjans del segle XX es va canviar la pràctica totalitat de la litúrgia de Setmana Santa i aquest acte fou abolit. Nosaltres hem volgut desempolsar la síntesi d'aquesta celebració, canviant les feixugues lamentacions en llatí per uns versos estimosos dels passos de la passió i mort de Crist, una recreació més moderna del segle XIX, que en part estarà recitada i en part cantada. Mantindrem els ritus del tenebrari i l'apagament de les veles, i al final, quan no hi hagi la llum, farem la sorollada representant el terratrèmol del moment de la mort al cim del Calvari. Esperem que aquesta representació sigui del vostre gust i ens acompanyeu en tot moment en la forma de durar a terme. Gràcies a totes i a tots els assistents i deixem que la Inma i l'Assumpció que recitaran i totes les cantores que cantaran i Lluís que els acompanyarà en tot moment es facin la representació de l'antic ofici de tenebres. Gràcies. Tenen los passos de la passió i mort de Cristo, Senyor nostre. Ànimes cristianes, oïu amb atenció que vull cantar les penes del nostre Salvador, Jesús, fill de Maria, que per tots va morir. Comencem, des de luego, amb molta devoció, a contemplar els passos del nostre Redemptor. Oïu-me amb ternura, que comença així. Esta Setmana Santa havem de contemplar lo que la Iglesia canta amb dolor molt singular sobre els passos de Cristo que en creu vulgué morir. Que jo ho seguiré.
que és tant el que jo amo que per ell jo vull morir. Quedeu-vos, mare mia, per consol de tothom, que moriran els homes si vos falteu al món, i així per despedida m'haveu de beneir. Mira, amat pecador, que el puríssim espill de la Verge Sagrada beneeix a son fill, i amb un abraç molt tendre se varen despedir.
i veient-los diu Cristo, a qui busqueu així? A Jesús respongueren los jueus amb furor. Jo sóc, replica el jueu, aquell manso senyor. I a l'oïr la resposta, tots caigueren allí. A l'advertir Sant Pere que a terra ha caigut, a aquella infame turba ferir-los ha volgut, i Cristo, amb mansedumbre, luego el va detenir. Adverteix i diu Cristo, Pere, en esta ocasió, si et mou el meu carinyo o tan forta passió, perquè segons tu obres no em defenses pas a mi. Molt fervorós, Sant Pere respongué al Senyor, aquesta ingrata turba castigaré amb rigor, puig veig que vostra vida la volen perseguir. No, Pere, li diu Cristo, que la millor virtut és fer un benefici per una ingratitud. I vosaltres, alceu-vos, què feu, caiguts aquí? Preguntar, i luego va fugir.
Cristo, al veure aquest jutge, restà desesperat. Diu, no serà bon jutge qui fuig la veritat. Farà sentència mala qui s'aparta de mi. Amen.
i espentes lo tiraren com a fieros lleons. Caigué per tres vegades per tant cruel camí. Al carrer d'amargura sa mare l'encontrà, plena de gran tristura, molt pres lo va abraçar. De pena que sentiren, paraula no van dir. La creu arrossegava aquell immens senyor, que pesen molt les culpes de l'ingrat pecador. Al Cirineu llogaren per ajudar el Senyor. Veié una santa dona a Jesús fatigat, amb sa toca li llimpiat lo rostre ensangrentat. Tres còpies de sa cara varen quedar allí. Arribat al Calvari, aquell immens senyor, molt prest lo despullaren de sa roba amb rigor. La sang de nou brillava per tot lo cos sense fi. Cristià considera l'excessiu dolor que tingué allí Maria mirant nu al Senyor, i amb sa mateixa toca luego lo va cobrir. Dos lladres li posaren un a cada costat i lo de la mà dreta perdó li ha demanat. Diu Cristo a la glòria, avui seràs amb mi. Pecador considera que Cristo en creu clavat reclamar a son pare que lo ha desemparat, dient, mon Déu i pare, com me deixeu així? La set lo fatigava, estant quasi acabat, vinagre i el fel li donaren, però no l'ha gustat. Costumat un es diu Cristo, lo que tinc que patir. Sang i aigua de continu obeixi. Mira la diferència que hi ha de l'home a Déu, pues l'home amb cruel ira l'ofereix en la creu i Déu li dona vida per donar-lo allí. Yeah.
dos sants barons i a Maria encontraren amb grans lamentacions i a penes li parlaren, gran llanto va tenir. Arrimant les escales a l'arbre de la creu per desclavar los braços a Jesús, fill de Déu, veient los claus Maria, gran pena va sentir. La corona arrencaren del sacratíssim cap i al veure la Maria quedà son cor postrat, considerant que els homes no ho sabran agrair. Se quedà Nicodemus aguantant el Senyor, que està amb braços estesos per rebre al pecador. Vine, cristià, i digues, Senyor, vulgueu-me a mi. Josep d'Arimatea li desclavà los peus i Santa Magdalena digué amb tristes veus, ja la llibertat goza, qui em dona vida a mi? A Cristo davallaren amb dolorós clamor, posant-lo a la falda de sa mare amb dolor. Oh, si consideréssim quin dolor va tenir! Vine, pecador, vine, diu la mare amb dolor. És la medicina per curar ton error. Sanaràs de les culpes amb aquell preciós rubí. Les fonts estan obertes. Vinga qui tinga set, que a tot el món convida, que és llàstima per cert, puix la sang que derrama son fill es perdé aquí. És pa de vida eterna, vinga qui em vol menjar, que sens ningú reparo a qui se us donarà. Qui d'aquest pa no menja, al cel no pot venir. Ja veieu, ingrats homes, com haveu maltractat el que los cels i terra poderós ha creat. Veniu i adoreu-lo per consolar-me a mi. Los que presents estaven adoraren al Senyor i al sepulcre el portaren amb grandíssim dolor. Tots tingueren gran pena de deixar-lo allí. Gracias.
Gràcies a tots. Jo crec que ha estat molt emocionant, eh? Sí. Anar seguint la passió, la veritat. Els que no ho han viscut mai, això, jo crec que ens ha tocat una miqueteta. Res, gràcies a tots. La veritat és que... la veritat, no ho sé, m'he quedat sense paraules. Ho sent que m'ajudi també a... així mostra de totes les senyores i senyors que han volgut participar dels mitjans que feien per la Setmana Santa. Res, i l'exposició, tot el que s'ha fet, jo crec que estem a l'alçada d'un gran poble, eh? No d'un poble gran, sinó que d'un gran poble. Gràcies a tots i fins aviat.